Crist ha ressuscitat, al·leluia, i ens fa passar de mort a vida, al·leluia. Avui per tota la terra. Estem vivint encara el temps pasqual i recordem també la vetlla pasqual i el nostre baptisme. Mentre sereu espargits, renovem les promeses baptismals. Lectura dels Fets dels Apòstols. Quan hagué dit això, s'enlairà davant d'ells, i un núvol se l'endugué i el prengueren de vista. Amb agraïment us he invitat a tots vosaltres que col·laboreu econòmicament amb el Fons Comú Diocesà, que fa possible que l'Església Arxidiocesana de Barcelona pugui realitzar la seva activitat pastoral i l'atenció als necessitats. Que Déu us ho pagui. A l'esperit de Crist ressuscitat, doneu-vos la pau. La pau sí, tot Hem menjat el pa del cel, l'aliment de vida eterna. Avui ha concelebrat amb nosaltres un sacerdot, mossèn Enric Oliver, que està des de fa gairebé 50 anys, em sembla, a la diòcesi de Calama. Li agraïm, jo penso, com un aplaudiment a ell i a tots els que ajudeu al Fons Comú Diocesà. Un bon aplaudiment.